Bon dia, dic Jordi Cruz, soc portaveu de la Comissió de Medi Marí de Sos Costa Brava i estic al mirador de la Cala del Vedell, la zona Natura 2000 de Can Roig Castell. Això pertany al municipi de Mont-ras. Mont-ras un any més ha fet un gran esforç per poder posar ordre a les seues cales, balisar les seues cales, que són 3, tot i que no tenen cap ingrés de turisme ni del sector nàutic ni res, però bueno, amb alguna ajuda i un gran esforç han aconseguit balisar això tard. Això sí, ens van queixar que un mes tard, però el problema és que un cop ho van balisar se'ls han carregat al cap de 2 dies. Algunes han desaparegut, es deuen haver robat, algun altre veiem que estan per aquí baix, flotant, es deuen haver tallat. Una altra vegada els delinqüents nàutics que van robar 2 vegades l'any passat aquestes balises que protegeixen no només el fons, que realment està molt degradat i Posidònia poc en queda, ni difícilment se refarà, però és un espai natural, és un lloc ideal amb aigües someres poc profundes per fer snorkel i per nedar o fins i tot per passejar amb el pàdel. Evidentment, d'aquesta manera ja veieu que no és impossible, perquè si t'esfonses i treus al cap igual una barca fent marxa enrere, com veieu aquí davant, doncs te talla el cap i ja està. Per molt que vagi un nus o 2 nusos, l'hèlice té molta força i treballa moltes revolucions. Aquí no hi ha cap distància envers els banyistes, passen ben bé pel costat. I és un no parar en barques que entren i surten. Les balises estaven just col·locades a la línia del vedell, de la part d'enfora, a uns 20, 25, 30 metres màxim. Vull dir que tenen suficient espai a darrere, a més, com veieu, hi ha molta sorra, no hi ha tanta pedra, com per tirar l'àncora allà, fondejar, parar el solf, fer el vermut, que és el que fan la majoria, i llavors, si volen nedar tranquil·lament per aquí, jugar amb la mainada, en tota seguretat, ho poden fer. Doncs no volen fer ni això, com a mínim alguns, i han tornat a robar les balises. Veurem l'Ajuntament de Mont-ras, la taula de cogestió que hauria de gestionar aquest espai, i veiem que estem igual que l'any passat i, evidentment, estem molt pitjor que fa 40 anys, perquè la Posidònia ha estat molt deteriorada, en queda molt poca, amb l'escalfament, la contaminació i tot plegat serà molt difícil que es recuperi, però és que en general el Mediterrani el tenim realment abandonat. Només sabem que extreure el suc, l'economia blava només serveix per extreure el suc al mar, però en canvi, com veiem, cap sacrifici es vol fer. És molt trist això, és molt trist, i bé, amb un grup de col·lectius d'arreu del país, perquè aquesta problemàtica no és exclusiva de la Costa Brava, malauradament aquests espais protegits estan molt desprotegits, precisament. Hem creat un grup i amb aquest grup volem que es canvi la normativa, que s'actualitzi la normativa a la realitat actual i a la problemàtica actual. Hi ha molt d'incivisme, moltes males praxis, cap respecte per les activitats i les persones i activitats més vulnerables com són l'esnorkel, el bany, la natació. És molt trist. Així estem una temporada més. Esperem que la policia, els agents rurals, Guàrdia Civil, Mossos, no sé, em sembla que n'hi ha molts per aquí de tant en tant, esperem que els enxampin, que surtin a la premsa, que surtin els noms, qui són. Segurament són gent que tenen d'embarcació, no creiem que sigui de gaire lluny, i esperem que els enxampin, els delinqüents marins. I esperem que la gent faci cas i se deixi una mica d'espai per als banyistes, sisplau.